Bona tarda, nens i nenes de Pessín. Avui us explicaré un conte que es titula El príncep no dorm. Fa molt i molt de temps hi havia un príncep que no volia dormir i els seus pares estaven molt preocupats. Al matí, el rei va ordenar que el qui pogués fer dormir el príncep li donaria una recompensa. El primer que va ser un metge, que li va dir que es prengués un xarop que el faria dormir. Però el príncep no el confiava. I així que tot el regnat ho va provar i el príncep va veure que tothom es va dormir. El pròxim que va vindre va ser uns ballarins, que van dir que ballant tothom s'adorm. Els ballarins ja estaven molt cansats, però el príncep encara tenia ganes de ballar. El següent va ser un mag, que van sortir molts ocells darrere seu, i quan va treure un cavall de la seva màgia, la reina va ordenar ràpidament que marxés d'allí. D'aquí una estona va arribar un paquet del príncep. Era tot un matalot de plomes d'am. I quan hi va saltar, va fer caure totes les plomes i van volar i tothom va estar nodant. Però el príncep no s'adormia i van intentar fer-li de tot, plomes, restes, males, de tot. Aleshores va vindre una senyora que va dir que li explicaria un conte. El príncep va veure que treia un conte i li va dir si hi havia dibuixos. I la senyora va dir que no n'hi havia. I el príncep va dir que no volia començar a llegir si no hi havia dibuixos. La senyora li va dir que comptés fins a 12 ovelletes i s'adormiria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I al final el príncep es va dormir i no es va despertar fins al matí. Conte contat ja s'ha acabat. I recordeu que sempre heu d'anar a dormir a l'hora que us diuen els pares.